seria molt important. Diu, el que no pot ser és que paguem el mateix els nàutics del poble que els nàutics de diu, nosaltres, com a ajuntament, ja hi poseu l'any. Doncs podria ser que la gent, les nàutiques, diguem, que són del poble, tinguessin un preu més assequible que la gent de fora. I jo em va semblar molt encertat, i que es tindrà de mirar amb l'organització, tirar un debat en el sistema, perquè a més té una lògica bastant. Ara podem parlar també de Sant Mori, diguem en compte que a Sant Mori sempre ens parlem ja en la legislatura passada, que es té de fer un pla especial, per fer aquest pla especial cal aprovar el pla general, i això és una cosa que va molt lligada una cosa amb l'altra. També una de les coses que també vam lligar amb el pla general, però que també creiem que des de l'Ajuntament, l'alcaldia inicialment s'ha fet uns esforços importants, és aportar el desenvolupament a casa nostra. Això és una nineta, diguem en compte que això pot portar una gent terrible, no? Hi ha molts pobles que estaven a la fetxa, diguem, per portar-ho a casa seva, no? I no hi pobles, i Barcelona, i Madrid, i ciutats grans, no? Bé, en aquest cas era per allà, però en aquest cas nosaltres hem tingut sort que aquests gent s'han inclinat a casa nostra, però també perquè els hem posat el camí fàcil, no? L'Ajuntament el que tenim d'intentar és facilitar a les empreses que tenen ganes d'invertir a casa nostra, facilitar-los, perquè si realment volem dinamitzar el turisme i volem que hi hagi gent tot l'any, és l'única manera de fer-ho. La creació de les places hoteleres, també en el pla general, si tinguem en compte que tant a Sant Mori com aquí a l'illa també s'hi podran fer hotels. Pensem que ja són cases que tenen uns anys, doncs potser seria la solució que s'hi poguessin fer hotels. I això, a part que l'hotel genera més riquesa que un apartament turístic, perquè el que dèiem, ara hi ha moltes escapades, la gent venen molt de cap de setmana, i a vegades un apartament no toca, en canvi, si tenen l'oportunitat d'haver-hi més hotels, segurament que tindríem més gent. Home, i tant, sí que hi ha una mica per volia parlar i comentar la necessitat de tindre per les places hoteleres, sinó sales de reunions, perquè tenim un potencial aquí a nivell de viatges d'incentius per a empreses, que encara no tenim hotels per sala de convencions de molta quantitat. Aquesta llei el que busca és de tindre de dilluns a divendres, està tot el matí reunit per la tarda buscant activitats. Tenim a l'aeroclub, tenim el que és sortides amb vela, sortides amb vaixell, i en canvi no podem agafar aquest tipus de turista perquè no tenim places. És a dir, que jo crec que és una cosa que s'hauria de potenciar i crec que per part de l'Ajuntament ajudant a aquest sentit, de tindre un tipus de turista que a més estaria tota la setmana, podríem el que és la necessitat de setmana, que ho tenim més foradets, els hotelers, els establiments, i compensar amb el cap de setmana. Seria un turisme lineal que ja ens aniria bé, perquè també tenim sol tot l'any, és a dir, no és solament platja, sinó que també tenim un temps que aquest any l'ocupació al sector hoteler i suposo que els apartaments al gener i al febrer ha sigut altíssima gràcies al temps que hem tingut, a la compensació per la gent de muntanya, perquè tenim aquí, però tal com està el canvi climàtic crec que anirem més cap al sector que hem anat aquest any, que això és molt important. Molt bé, doncs entrarem al tema platges. Com deia Xavi abans, la gent venia només per llocs a la platja, a part que hi ha moltes piscines a les cases, però el que sí realment és que a l'estiu la gent va a la platja. Vull dir, això és així. Nosaltres tenim sort de tenir 10 quilòmetres de platja, tenim tres tipus de platja, una la rovina, que en diríem la natural, la d'Empordà, com podríem dir, la lúdica, la ambiental, i la de Can Comas, que és més per la gent de casa, la gent del poble, i també pels modistes, que volen fer el canvi. Tenim la idea, això ens ho dic, que amb el tema de salvament al principi no hi havia massa res, hi havia 10-12 persones, ara ja n'hi ha 21 i fem cap un mes més i fem pràcticament
tota la platja de la Rovira i tota la platja de Cornellà. Això vol dir que la gent també està més segura. També hi ha més la policia amb els quadres i així, també tot el dia hi és, això fa que hi hagi molt menys durs, molt menys furs, molt menys robos. Ara, aquest any passat, no dic dades, però la policia de 3-4 anys enrere havien baixat d'un any a altre a tenir el passejar a la platja en quant a no, van baixar moltíssim aquest tema dels rotors. Devien anar a una altra platja, però a casa nostra no anava. I llavors també el tema de neteja i el tema ambiental també estem cada vegada intentant millorar-ho. Per exemple, ara estem en el procés de la cura de qualitat. La cura de qualitat hi està participant en totes les àrees de l'Ajuntament, pràcticament, perquè en aquest cas moltes alçades de treballar totes en aquest sentit, i si no hi ha res de nou, perquè és molt difícil, però segurament en mitjans d'hivern ja estarà tot en marxa, perquè ja l'estiu que ve ja puguem tenir la cura de qualitat, que és unes bròmies, diguem, que no pas tenim ara de la bandera nova. També hi ha intenció de posar material fitness al carrer, que és la platja, vull dir que a part de caminar o córrer la gent pugui fer estiraments i tal. I llavors una cosa important i una mica innovadora és crear la figura d'un dinamitzador, o dinamitzadora a la platja, que organitzi diferents activitats, o pòlei, o futbol platja, en fi, el que es cregui adient o que tenen els diferents que tinguin de fer els dinamitzadors que per algú són els especialistes del tema i perquè realment sigui una platja una mica canyera aquesta, que vol dir de qualitat que se'n vagi a la platja de la Rovira. Jo explico que ens trobem el que ens demanen, no? Moltes vegades els clients que estan acostumats a vindre a sol i platja se troben que venen però la mainada no sap què fer. Llavors hem pensat en crear la figura que creïn activitats tant per la mainada com per als adults. És a dir, que no vinguis de platja una setmaneta i te dediquis a menjar i a prendre el sol, sinó que a més, si tu estàs acostumat a fer esport, que tinguis una persona que te dona el suport, que fa classes d'estirament a la primera hora o classes de ioga o ara afegint com estàs acostumat a fer. La idea és crear una sèrie d'activitats dintre de la platja que si vols estar prenent el sol estiguis, però si no que tinguis una opció. Cosa que fins ara o anaves al Club Nàutic o no et trobaves amb aquesta opció. És a dir, que també és per ampliar els serveis, que si volem un turisme de qualitat hem d'ampliar els serveis i hem d'apostar per aquest turisme. Molt bé, doncs entraríem també dintre del programa de la Marina amb el turisme actiu. També fa 5 anys enrere ens van concedir la DDA, que dèiem en paracaidisme de futbol, en paracaidisme som el número del món, i en futbol va molt bé perquè els hotels tenen uns camps de futbol i fan venir la gent, la gent, els hotels, els hotelers que fan venir la gent tenen uns preus carregats perquè realment el que ens interessa és que facin venir gent. Dinamització i suport als esdeveniments esportius de diferents estils. Des de turisme s'apoya el paracaidisme, en aquest cas l'aterratge extrem, que es fa sempre el mes de juliol a agost aquí al desembogador de la Puga. No sé si l'heu vist tots, però és una cosa fantàstica, és molt espectacular. I també apoyem, per exemple, en aquest cas, ja fa ben poc, el Records Freely, que és el Free Fly, que és el que està també per baix, que surt a la meitat de les televisions del món, que això és realment, o de totes les televisions del món, que és el que ens interessa. I un programa de donar una volta molt a través del centre de paracaidisme. També apoyem la vela, el windsurf, el kitesurf, que és un esport molt incipient que comença. Per cert, la setmana passada van venir els organitzadors del Campionat d'Espanya perquè volen fer una de les proves aquí a casa nostra. Se'n fa una a Cádiz i una altra a Oliva, a València, i una altra aquí. I els va agradar la platja, els va agradar l'ambient que hi havia, i estan que la volen fer a casa nostra, i el que volem fer són esdeveniments que es donin una mica més de promoció total de l'animal.
i en tema esportiu. El tema és important. A vegades la promoció que fas la pagues no és tant, i a més de posem, doncs a vegades és més important una notícia que pas